Llibreria i papereria Atenea. Sempre al teu costat, perquè et volem fer feliç. Hola, sóc Ferran, de Tot Roba. Us convido a entrar a la botiga. Tot Roba, teixits per a la llar. Hi trobaràs de tot. Mantes, nòrdics, edredons, jocs de llit, jocs de taula, tovalloles, barnussos, draps de cuina, coixins, vànoves. A Tot Roba, teixits per a la llar, venda especial 34è aniversari. Vine i t'emportaràs un regal. Estem al carrer Galileu 212, al costat del Parc de Sant Jordi, Terrassa. Escola Petit Estel la Nova. Circutor. Nàfex. Taigua. Toyota Orient Cars. Texil. I Gimnàs Squash 4 patrocinen aquest espai. Hola, què tal? I benvinguts a l'especial que els oferim des de Canal Terrassa amb motiu de la recepció de Ses Majestats els Reis d'Orient a l'Ajuntament de la ciutat. Comencem amb un convidat molt especial. Ell va arribar a la ciutat el passat 26 de desembre i des d'aleshores ha recollit les cartes que els nens i nenes de Terrassa volen fer arribar a Ses Majestats els Reis d'Orient. És en Hassim Jezabel, conegut per tots com a Patxa Xiu Xiu. Què tal, Patxa? Benvingut. Molt bona tarda, Mariona. Com ha anat? Ha estat, sens dubte, un any especial i li haig de preguntar d'entrada com ha anat aquest any. Sí, certament ha estat un any ben diferent a tots els que estem acostumats, no? No he pogut xiuxiuejar cau d'orella, com a mi m'agrada, però he pogut parlar i veure els infants. Això sí, amb mascareta i mantenint les distàncies, no? Però la veritat és que hem pogut somriure amb els ulls i també, doncs, amb la mirada ja ens hem entès. Que bonic, quan es parla amb el cor i amb els ulls, a vegades s'obren també les paraules. En qualsevol cas, tinc entès que els nens i nenes han demanat moltes coses a Ses Majestats, però li haig de fer la pregunta, han fet bondat de la bona? No només s'han portat bé, Mariona, sinó que a més han estat un exemple per tots i totes. Carai! Aquest any han estat molt respectuosos, no han rondinat gaire, i a més s'han adaptat d'una manera extraordinària a les circumstàncies actuals. Certament. I ja avanço que Ses Majestats estan molt orgullosos de tots els nens i nens de Terrassa. Per tant, serà una nit màgica. I jo també. Molt bé, molt bé. I ja, si em permets... I tant, Patxa. M'agradaria fer un regal des de Canal Terrassa a tots els nens i nenes de Terrassa que ara mateix ens estan veient. Sí? No ho he fet mai, no ho heu mostrat mai. Sorpresa. Però crec que en un any tan diferent com aquest es mereix un gest diferent. Sí? Sí? I m'agradaria avui mostrar-vos les meves dues companyes de viatge. No. Les meves famoses llibreta blava i llibreta vermella. Ens està dient que avui per primera vegada els nens i nenes de Terrassa veurem aquesta llibreta blava i aquesta llibreta vermella. Correcte. Doncs faci els honors, Patxa, perquè tenim ganes de conèixer també aquestes dues companyes de viatge. Quina sorpresa, quin regal que ens fa el Patxa Xiu-Xiu
a tots nosaltres. I aquí les tenim. Aquí les tenim. La llibreta blava i la llibreta vermella. Sí. Patxa, podem fer una mica el tafaner? Sí, us en puc mostrar algunes pàgines. Puc obrir-la, amb el seu permís. Va, llibreta blava. Comencem per la blava. Va, què hi trobem? Aquí en aquesta primera pàgina, com pots veure, hi ha els comportaments d'uns quants infants. A veure, veus. El Pol ha ajudat a la seva àvia avui. Ah, mira, i el Pep i l'Anna han après a compartir les joguines. Sí. Molt bé, la Carlota té cura del seu gos i el treu a passejar. Segueixo, passo sí, pàgina. Sí, passem pàgina. Oh, esclar. Aquí veiem una miqueta el mateix, no? Seguidament sí. De la primera ai, pàgina. Ai, ai, ai. Més o menys també el mateix. Va, va, va. Més nens i nenes. Sí, està molt com, plena aquesta llibreta blava, com eh? Com pots veure, està plena. Sí, eh? I no sé si tenim també algunes, alguns si noms. Si vols veure més, alguna llista més nom, concreta, sí. Hi és, eh? Està a la segona o tercera pàgina, si no m'equivoco. Aquí, veus? Això és una llista més detallada de tots els nens que, per exemple, avui han fet Bondat de la Bona. La Jana, l'Arnau, la Chiara... Carai, doncs la llibreta blava ben plena, ben plena. Jo no he vist el meu nom, no sé si demanar-li d'obrir la llibreta vermella. Estàs segura? Sí, va, endavant. Anem a obrir-la, va. Per favor, que no hi ha aviam. Nom de Mariona, per favor. Per començar, la primera pàgina està blanca. Sí. Sí, però si passem les següents pàgines... Està tot blanc, això, trobarem Patxa, que tot està blanca. Això? I què vol dir? Com que ja ha avançat anteriorment, doncs, els informes d'aquest any són molt positius i això crec que és el dir... primer any que la llibreta blava està ben plena i la llibreta vermella està ben buida. Per tant, doble il·lusió. La primera, conèixer aquestes dues llibretes que sempre l'acompanyen i la segona, que de moment no hi ha cap nen ni nena de Terrassa a la llibreta vermella. Bones correcte. Notícies, doncs, per encarar aquesta nit màgica i el deixem que faci la seva feina, Patxa, perquè sabem que els Reis ja són aquí, ja han arribat a l'Ajuntament per aquesta recepció i, per tant, volem que el rebi amb tots els honors tal i com toca. Per tant, gràcies per aquest regal i deixem que faci la seva feina. Moltíssimes gràcies, Mariona. Fins la propera. Patxa Xiu-Xiu, que acompanya i guia a Ses Majestats els Reis d'Orient fins al primer pis de l'Ajuntament, on seran rebudes per les autoritats. Veiem, doncs, el Patxa satisfet per la feina feta aquests dies recollint les cartes dels nens i nenes i, com no, satisfet per retrobar-se amb els tres Reis d'Orient. Ja són a la porta del Saló de Plens, on els espera l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, que saluda el Patxa Xiu-Xiu i també a Melcior, Gaspar i Baltasar. Veiem en aquests moments com fa l'entrega de la vara de la ciutat, el rei Melcior, com a símbol de poder, ja que aquesta nit tan màgica seran els Reis d'Orient qui voltaran per les teulades i els balcons de la ciutat. Entren ja al Saló de Plens, saluden també els portaveus dels diferents grups municipals, així com a la regidora de Cultura. Saluden enguany amb els ulls, com ens deia el Patxa Xiu-Xiu, i entren ja al Saló de Plens al bell mig per escoltar a l'alcalde de Terrassa, que ens adreçarà unes paraules. L'escoltem. Bona nit, terrassenques i terrassencs. Bona nit, majestats, Melcior, Gaspar i Baltasar, benvinguts un any més a la ciutat de Terrassa. Estem molt honorats de rebre-us una vegada més en aquest any diferent, especial, que està marcat i condicionat per la pandèmia, però penso que és molt important que pugueu estar una vegada més a la ciutat repartint màgia a totes les nenes i a tots els nens. Ens hauria agradat poder estar al carrer, a la plaça, veient el caliu no, que dona la ciutadania, amb aquests somriures i aquestes cares d'il·lusió de les nenes i dels nens de Terrassa, però ho hem de fer aquí, a porta tancada, però amb la sort que gràcies a Canal Terrassa podem arribar aquesta nit a totes les cases de tots els terrassencs i terrassenques perquè puguin veure aquesta recepció. Per tant, moltes gràcies, en primer lloc, per l'enorme esforç que heu fet aquest any complicat. Gràcies per tota la feinada que heu fet al llarg del dia, tenint presència als 7 districtes de la ciutat. La feinada que heu fet també amb aquests vídeos personalitzats que heu enviat a milers de nens i nenes.
També un agraïment molt especial al vostre emissari, el Patge Xiu-Xiu, que des del dia de Sant Esteve s'ha fet un fart de recollir cartes i de donar consells a molts nens i nenes. I com no, aquest any també crec que toca fer un agraïment a aquells que han permès i que gràcies a la seva feina han pogut fer que avui estiguéssiu aquí al Centre Cultural, al Social, per tota la logística, tota l'organització i també per aquest esforç de creativitat i d'imaginació en un moment complicat. Esteu aquí, esteu a la nostra ciutat, estem molt contents de tenir-vos. Jo, en primer lloc, el que us voldria és dir molt clarament que els nens i nenes, aquest any especialment, ens han donat un exemple, ens han donat una lliçó a totes i a tots durant aquests darrers mesos, especialment durant els temps complicats del confinament. Els nens i nenes han sigut molt responsables, han sigut molt conscients des del primer dia de la situació complicada que estem vivint. Ho han passat malament perquè han hagut d'estar tancats a casa, no han pogut anar a l'escola durant un temps, no han pogut veure els seus amics, no han pogut fer les activitats que més els hi agrada i, per tant, jo crec que aquest any més que mai heu de ser el màxim de generosos amb ells i repartir molts regals, molts somriures i moltes il·lusions. Per tant, repartiu molt, no us deixeu cap nen i cap nena de la ciutat, penseu en absolutament tots els nens i nenes, aquells nens que estan confinats, aquells nens i nenes que estan ingressats en els hospitals, aquelles famílies que en aquests moments ho estan passant malament com a conseqüència d'aquesta crisi tan important que estem vivint i que repartiu molta il·lusió, molts regals, molts somriures, moltes alegries i també, evidentment, especialment aquest any 2021, que serà un any complicat, repartiu salut, repartiu prosperitat, repartiu amor i sobretot repartiu esperança en un futur molt millor que aquest present tan complicat que estem vivint. Per tant, benvinguts a la ciutat, treballeu molt aquesta nit, tingueu una bona estada, moltes gràcies i molt bona nit de Reis a totes i a tots. Moltes gràcies, senyor alcalde. I ara és el moment d'escoltar les paraules del rei Gaspar. Bon vespre, nens i nenes de Terrassa. Molt bona nit, senyor alcalde, altres autoritats i tota la bona gent d'aquesta ciutat. Ja fa uns dies que vam saber que el vostre ajuntament, que aquest any, a causa de la pandèmia de la Covid, no es podria fer la tradicional cavalcada recorrent els carrers de la ciutat, ja que és del tot necessari evitar les aglomeracions de grans i petits. Desitjàvem enviar-vos un missatge telemàtic a tots i a totes, però sou tants nens i nenes i hem estat tan enfeinats aquests dies que no ha estat possible fer-ho. Però sí que hem arribat a Terrassa i hem descarregat els regals que ens heu demanat, abans de repartir-los per totes les cases aquesta nit. Ens ha fet molta il·lusió que ens hàgiu vingut a veure els diferents districtes de la ciutat i volem agrair-vos les mostres d'afecte i d'alegria a través del vostre gest i de la vostra mirada. Aquest any, més que mai, volem regalar-vos aquella màgia que tantes emocions ens fa viure quan som infants i que els més grans la revisquin veient les cares dels més petits i petites mentre esclaten de felicitat en obrir un regal. Volem felicitar-vos per la manera que heu sabut afrontar les dificultats que ens ha tocat viure amb valentia i amb optimisme. La mainada heu estat els veritables herois i heroïnes d'aquesta història plena d'incerteses i de nous reptes. Heu tingut la capacitat de dibuixar un nou dia a les vostres vides, de la mà de la vostra família, dels vostres mestres, dels vostres sanitaris, de l'escola, del barri i d'aquesta bonica ciutat. Avui us portem també un grapat de somriures que us alegrin els vostres dies, un munt de mirades que apropin els cors i milers d'espurnes de llum que il·luminin la vostra vida, tant com ho fa el bonic arbre que llueix enguany al Raval de Montserrat. Ara existeix una incertesa que ens fa viure el present. Prenguem-nos-la com una oportunitat per ser millors persones, com una lliçó de vida. Traieu punxa als vostres somnis, que les vostres accions us inspirin a somiar cada dia més. No oblideu d'estimar i d'estimar-vos, de cuidar i de cuidar-vos, perquè hi ha tot un univers dient-vos endavant. Avui és una nit màgica i ja arriba el moment de començar a repartir la il·lusió per totes les cases
d'enfilar-nos als balcons, de deixar les joguines que ens heu demanat abans no comenci a despuntar el sol. Us desitgem de tot cor que aquest sigui un millor any, ple de salut i desitjos complerts. Rebeu una forta abraçada i un petó ben dolç de Ses Majestats, els Reis d'Orient. Molta salut! Moltes gràcies, Majestats. Si voleu, podem entrar a la sala que ha de descansar una estoneta. Quina taula, quin goig que fa. La fruita, Baltasar, les llaminadures, les monedes de xocolata, el carbó, i tots tres aquí. Que maco, quin goig, oi? Seiem, Majestats? Hola, Majestats. Heu vist l'arrabal que maca que està, amb aquest arbre tan bonic? Oh, i tant, i ens ha agradat molt que Terrassa homenatgés a les víctimes de la Covid. Jo m'he fixat en la nova ubicació del Pissarra i m'agrada molt. Ja podem agafar forces per aquesta nit. Sort que els nens i nenes de Terrassa s'han portat molt i molt bé. Doncs mira, jo anava a agafar una fruita per poder tenir molta més energia. Jo agafaré una llaminadura i després em rentaré les dents, com faig sempre. Vigila, vigila, que et tocarà portar els sacs de carbó. Melció, que aquest any no portem tant de carbó. Xxt, em sembla que entra algú. Què tal, Majestats? Sé que estan descansant i agafant forces per aquesta nit tan màgica que em sembla que tindran molta feina, però m'agradaria fer-los algunes preguntes. Els hi sembla bé? Molt bé. Molt bé, Mariona. Seran ben rebudes. Oh, pensin que sóc molt tafanera. Els hi va bé? No hi ha cap problema. Endavant. Doncs som-hi, comencem, perquè vostès sempre ens diuen que la nit de Reis hem d'anar a dormir d'hora, que no podem obrir els ulls ben bé fins l'any demà. Però què passa si no anem a dormir quan toca? Que no podem deixar els regals, perquè els camells s'espanten al veure llums i a veure els nens corrent per les cases. Se'n van molt lluny i després tardem molt en tornar a les cases. Per tant, hem de dormir quan toca i fer bondat de la bona. Però, Gaspar, aquesta nit màgica reparteixen molts i molts regals. Com se'n recorden del que ha demanat cada nen i nena? Perquè jo, sincerament, em faria un embolic. Saps què passa, Mariona? Que vosaltres no només ens veieu un cop l'any, però nosaltres veiem a tots els nens i les nenes durant tot l'any. Si van a dormir d'hora, si fan bondat de la bona, si mengen verdura, si mengen fruita. I, per tant, ells tenen, haurien de tenir molta memòria també, com nosaltres, per poder tenir energia. Per tant, exerciten la memòria, m'imagino que també deuen llegir i molt. Molt. Senyor Baltasar, Majestat, quin exercici fa vostè? Jo vaig sempre caminant a Tetaró. Per tant, imagino que la fàbrica de les joguines, que és ben a prop, també hi va a peu, suposo. Sí. Però i a la fàbrica dels xumets, que queda una mica més lluny? En bicicleta. Carai. I la meva bicicleta és de color blau. El seu color preferit. Li agrada el color blau. Rei Melció, quina és la seva fruita i la seva verdura preferida? La poma. El que m'agrada és cuinar. Carà. A més, a l'Orient hem de comptar que fa molta calor. I a les nits preparo unes amanides per llepar-li les dits. Carai. I posem enciam, tomàquet, ceba. A vegades hi poso cogombra, però en el Baltasar no li agrada gaire. Vaja, però cogombra refrescant. Ara entenc per què els agrada que els nens i nenes de la ciutat mengin fruita i verdura. Però vostè, Rei Gaspar, abans ha dit que exercita la memòria, quin llibre li agrada llegir? A nosaltres ens agrada llegir molt, però sempre estem a cau d'orella per escoltar totes les històries de tots els nens i les nenes. I llavors els hi explico a Ses Majestats, però el Rei Melció a vegades se'ns adorm. Vaja, sí que em passen de coses a Orient. Gràcies per descobrir-nos-les i per explicar-les als nens i nenes de la ciutat. Jo, si m'ho permeten, els deixo que acabin de descansar, que agafin molta força, perquè em sembla que aquesta nit, com dèiem, serà molt màgica. Els hi agraïm que hagin tornat a la ciutat de Terrassa. Per tant, benvinguts a Terrassa, Majestats, i fins l'any que ve. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mariona.
Qui diu que m'adormo? Jo el que faig és tancar els ulls, perquè així t'escolto millor. Qui diu que no m'agrada la penombra? Jo ho menjo tots. Majestats, si us sembla bé, mengem alguna fruita i comencem a passar, que tenim molta feina. Llibreria i papereria Atenea, sempre al teu costat, perquè et volem fer feliç. Hola, som Ferran, de Tot Roba. Us convido a entrar a la botiga. Tot Roba, teixits per a la llar. Hi trobaràs de tot. Mantes, nòrdics, edredons, jocs de llit, jocs de taula, tovalloles, barnussos, draps de cuina, coixins, bànoves. A Tot Roba, teixits per a la llar, venda especial 34è aniversari. Vine i t'emportaràs un regal. Estem al carrer Galileu 212, al costat del Parc de Sant Jordi, Terrassa. Escola Petit Estel La Nova. Circutor. Nàfex. Taigua. Toyota Orient Cars. Texil. I Gimnàs Squash 4 patrocinant aquest espai.